Catalans, catalanes, membres del Parlament, he tingut un somni. Ai, ja vedrim. Anava jo cavalcant per la Diagonal sobre un unicorni lila i tot d'una m'han començat a caure les dents. Algú sap què significa, això? És igual, deixeu-ho. No, tant li fot, ja ho buscaré a internet. Molt bé. Les eleccions seran el dia 25 de novembre. Cony de diaris que em van aixafar la notícia. Vaja, sembla que tornem a tenir eleccions. Eleccions, sí. No dormia, no dormia. Només descansava els ulls una mica. Qui votaré jo? Doncs, noi, molt senzill. Has de votar el candidat del teu partit, no? Perquè és una cosa que... no? I tampoc és tan greu. Només s'ha presentat l'atura. Doncs sí que és greu, sí. I tampoc tenim temps de fer primàries. Doncs em sembla que més hi ha una solució, Em sembla que t'hi hauràs de presentar tu, noi. Qui? Jo? Home, doncs tu diràs. Però vostè m'ha vist? Que s'han tornat bojos aquests del PSC o què? No, ni parlar-ne. Vaja, encara no ha arrencat la campanya i els sociates ja han començat a caure. Sí, un moment, sisplau. Artur. Què vols, ara? El Sant Jordi, finalment, el confirmo pel 23 de novembre i anulo la resta de reserves, Sí, però ara no és el moment, Oriol. Estic enmig d'un discurs històric. Perdó. Sant Jordi, sí, el 23 de novembre, confirmat. Sí, uns 18.000. 18.000. Catalans, ara ha arribat el moment d'exercir l'autodeterminació. Autodeterminació no vol dir independència. Calla, Cerillo! Sí, Sant Jordi, torno a ser jo. Sí, és que, a veure, potser al final els d'Unió potser no venen, perquè no tenen molt clar això de l'estat propi, sí. Bueno, 3 menys. 3. Espera un moment. Ortega, tu vindràs? Oquis. 2 menys. I ara, no em vull posar èpic, però... Podeu posar una música rotlla emotiva, no? Us anuncio que un cop Catalunya hagi assolit els objectius nacionals, jo no em tornaré a presentar a unes eleccions a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Gir de guió inesperat! Gràcies. Sí, ja ho sé. Aquest és un gest que m'honora. Però no vull protagonisme. No vull que em feu cap estàtua a la plaça Sant Jaume, de 15 metres d'alçada, de marbre i amb la mirada fixa a l'horitzó. I sobretot, si algun dia es fa malbé, no vull que la restauri la pàjara aquella de l'ex-home.